Moltes gràcies, Marta. Gràcies també al David Cabrera, als organitzadors d'aquesta sessió, i moltíssimes gràcies per haver-me convidat i en nom de la Fundació Pasqual Maragall doncs, també us ho vull transmetre. Doncs bé, per aprofitar bé el temps, permeteu-me que comenci compartint la pantalla perquè així veiem tots la presentació i puguem entrar en matèria. Fantàstic, molt bé. Doncs Marta, em pots confirmar que l'esteu veient? L'estem veient perfectament. Molt bé, fantàstic, gràcies. Doncs, anem sobre el tema. Aquesta xerrada l'hem anomenat la malaltia d'Alzheimer, conèixer-la per comprendre-la, perquè realment, doncs, com bé heu anat apuntant a partir també d'aquesta difusió que heu fet, doncs, comprendre, sigui la malaltia d'Alzheimer, sigui qualsevol altra malaltia, és un aspecte clau per realment saber com abordar-la. I davant d'una malaltia tan complexa com és el cas de l'Alzheimer, doncs esperem que pugui ser d'ajuda per abordar el dia a dia. Així doncs, aquesta xerrada abordarem aquests cinc aspectes de manera fonamental. Quin és l'impacte de la malaltia d'Alzheimer en la societat? Què en sabem avui en dia d'aquesta malaltia? Quins són els senyals d'alerta, allò que bueno, ens ha de fer sospitar que alguna cosa doncs, potser no va tot el bé que hauria d'anar en aquell moment a nivell cognitiu? Alguns apunts per tractar una persona amb demència i farem també unes pinzellades per aquest col·lectiu sovint oblidat o almenys no suficientment atès com és el de les persones cuidadores no professionals, no? Els familiars que donen aquest suport al darrere. Doncs bé, anem pel primer dels punts, que és l'impacte de la malaltia d'Alzheimer en la societat. S'estima avui en dia que només a Espanya hi ha prop de 900.000 persones diagnosticades amb alguna forma de demència i que aquest nombre es pot veure multiplicat per dos, doblat, el 2050, si no tenim cap tipus de remei, de tractament que com a mínim pugui alterar el curs de les malalties de base que produeixen demència. També estimem que una de cada 10 persones més grans de 65 anys pateix algun tipus de demència. Les demències suposen un impacte social i econòmic elevadíssim. Quedem-nos amb la part amb l'aspecte econòmic. S'estima que el cost anual mitjà per cada persona afectada és d'uns 24.000 euros, contemplant els costos directes i indirectes. És a dir, els directes són aquells que depenen del que és el cost directament sanitari, les proves diagnòstiques, la medicació, però també hem de comptar els costos indirectes, que són aquelles hores dedicades, per exemple, per aquestes persones cuidadores familiars que moltes vegades han de demanar una reducció de jornada, deixar de treballar, dedicar una part important de la seva pensió a necessitats específiques assistencials d'aquesta persona, etc. Per tant, incloent aquests costos directes i indirectes, és entorn al 87% d'aquests costos el que assumeix directament cadascuna de les famílies. I a més, la malaltia d'Alzheimer comporta la segona causa d'anys de vides perduts amb dependència. És a dir, aquells anys que sí, que molt bé que els vivim, però que els vivim depenent de terceres persones per pèrdua d'autonomia. A més, l'any 2020 vam fer una enquesta poblacional a nivell de tot el territori espanyol amb una mostra sociodemogràficament representativa, amb la qual vam llançar diferents preguntes. Els convido, si volen, a buscar l'enquesta a la pàgina web de la Fundació Pasqual Maragall, si volen veure l'informe complet, però en el punt que ens ocupa ara mateix voldria destacar concretament aquesta pregunta que es va fer a les persones enquestades. Se'ls va dir que la malaltia d'Alzheimer, quelcom del que ara parlarem, que és la causa més comú de demència, tenint això en ment, se'ls va preguntar si algú del seu entorn pateix o ha patit la malaltia d'Alzheimer. Doncs bé, un 67% de les persones enquestades, per tant, això representa més de dues de cada tres, ens van dir que sí, que tenien alguna persona en l'entorn proper representada doncs, en aquests diferents barems, no? Amb un 28% dels casos
un familiar de primer grau, és a dir, l'avi, l'àvia, el pare, la mare, un germà, germana, en un 23% dels casos una persona coneguda, que pot ser un veí, que pot ser algú d'alguna amistat, amb un 17% altre membre de la família, 2% era específicament un amic o 1% un company de feina. En qualsevol dels casos, realment l'impacte veiem que és molt elevat perquè és molt freqüent tenir en l'entorn proper o saber d'alguna persona que pateix o ha patit la malaltia d'Alzheimer. La Fundació Pasqual Maragall va néixer l'any 2008, uns mesos després, que va ser quan a la tardor de l'any 2007, el president Pasqual Maragall va fer públic amb un acte de solidaritat, de valentia i realment amb una claríssima declaració d'intencions per contribuir a desestigmatitzar aquesta malaltia, quan ell va anunciar que li acabaven de diagnosticar la malaltia d'Alzheimer en una fase, en un estadiatge molt, molt lleu. Tan lleu que ell, en aquell moment, era, quan va fer aquella roda de premsa, plenament conscient del que implicava aquest diagnòstic, no? Del que li vindria amb ell al damunt. Llavors, en aquell moment, ell va fer públic també el seu compromís per lluitar contra aquesta malaltia i fer-ho a través de la recerca. Va dir textualment aquesta frase, que enlloc no estava escrit que l'Alzheimer fos invencible. I amb aquesta idea al cap doncs, va crear la Fundació Pasqual Maragall. Com dic, es va inaugurar, la seva creació va ser a la primavera de l'any 2008, per tant, aquest any ja fem 14 anys, i uns anys després, 3-4 anys després, es va crear el Barcelona Beta Brain Research Center, que és el centre de recerca per la investigació de l'Alzheimer de la Fundació Pasqual Maragall. Bé, què en sabem avui en dia de la malaltia d'Alzheimer? Doncs, primer de tot, què sabem, com ja he apuntat, és que la malaltia d'Alzheimer és la principal causa de demència. És a dir, primer missatge, Alzheimer i demència no són termes sinònims, però sí que estan estretament vinculats. Després ho veurem amb una miqueta més de detall quan parlem de què vol dir la paraula demència i què representa una demència. En el cas de la malaltia d'Alzheimer, estem parlant d'una malaltia cerebral, una malaltia neurodegenerativa, que, per tant, com el seu propi nom indica, vol dir que de manera progressiva es va produint una degeneració, una mort neuronal, que com a conseqüència d'això va comportant una aparició i progressió d'uns símptomes cognitius, és a dir, de les funcions mentals superiors, amb un impacte també conductual, que suposa un impacte en la personalitat i en la deconstrucció de la identitat d'aquella persona. Aquesta malaltia neurodegenerativa és una malaltia que es produeix per molts motius, és a dir, per moltes causes o que es produeixen en ella diferents afectacions neurobiològiques. És una malaltia molt complexa de la qual sabem que encara tenim moltes incògnites i moltes coses per descobrir, però algunes estan bastant acotades, definides o són conegudes des de, diguéssim, els seus inicis. Aquesta malaltia va ser descrita a principis del segle XX, s'atribueix l'any 1906, quan el doctor Alois Alzheimer va fer una ponència en un congrés científic en el qual va presentar el cas d'una pacient seva que presentava doncs, una sèrie de característiques cognitives, conductuals, que ell ja va entendre en aquell moment que no encaixaven cap dels diagnòstics descrits fins al moment. I com que el doctor Alois Alzheimer era, a més de neuròleg i psiquiatre, neuropatòleg, va tenir l'oportunitat, amb l'acord de l'espòs d'aquesta pacient, de la senyora Augusta Detter, de fer l'anàlisi postmortem d'anatomia patològica del cervell d'aquesta senyora. Doncs, ella va parlar en aquell moment d'unes lesions cerebrals produïdes per les alteracions d'algunes proteïnes que avui en dia continuen rebent el principal focus d'atenció de lo que és la recerca, diguéssim, no? I el focus d'atenció de la recerca més puntera. Estem parlant de dues proteïnes que són
la proteïna beta-amiloide i la proteïna tau. Són dues proteïnes que tots tenim de manera natural present en el cervell. Sense saber per quin motiu, en el cas de la malaltia d'Alzheimer, aquestes proteïnes comencen a funcionar malament. En el cas de la proteïna tau, és una proteïna que es troba en l'interior de cadascuna de les neurones, mentre que la proteïna beta-amiloide està en l'espai extracel·lular, extraneuronal, és a dir, en el cervell, però no dins del cos de cadascuna de les neurones. Bé, per causes que es desconeixen, que no sabem, almenys avui en dia, o que la ciència, com també veurem ara, ens està dient que probablement no trobarem una única causa, sinó que es deu a la conjunció de diferents factors, aquestes proteïnes comencen a funcionar malament, provocant, en el cas, per exemple, de la proteïna beta-amiloide, aquest cervell afectat per la malaltia d'Alzheimer produeix aquesta proteïna en excés, més de la que el cervell necessita, i a més està alterat el seu mecanisme de neteja de les restes proteiques un cop aquesta proteïna s'ha fet servir. Llavors, aquesta mala o inadequada eliminació de les restes proteiques fa que es quedin acumulades en el cervell, formant, com que té una textura com enganxosa, es van acumulant entre si, formant una sèrie de plaques que el doctor Alois Alzheimer les va anomenar com a plaques senils i avui en dia els hi diem plaques de beta-amiloide, amb noms i cognoms perquè és del que estan formant. Aquestes plaques queden ubicades entre mig de les neurones, d'una banda dificultant o impedint la connexió entre les neurones del seu voltant, que això en si mateix ja pot ser una causa de neurodegeneració, perquè les neurones, si no es poden comunicar, que és un dels seus principals leitmotivs, no? Raons de ser, raons d'existir, poden tendir a degenerar-se, a morir, però és que, a més, tant la proteïna tau que es troba dins de les neurones com la proteïna beta-amiloide, el fet de que no es puguin eliminar aquestes restes tòxiques que anem acumulant durant el dia de manera adequada, doncs genera, valgui la redundància, toxicitat en el seu entorn, provocant mort neuronal i, per tant, aquesta anomenada neurodegeneració. En tant que és una malaltia progressiva, malauradament avui en dia no disposem de cap tipus de tractament ni d'intervenció que pugui aturar la seva progressió, doncs a mesura que vagi avançant, per desgràcia, anirà afectant de manera generalitzada cortico i subcorticalment tot el cervell. Però en la majoria de casos, aquesta neuropatologia associada a la malaltia d'Alzheimer té tendència a començar per una mateixa zona, específicament una zona que tenim ubicada en el lòbul temporal, la seva cara interior. El lòbul temporal ve a ser aproximadament el que ens cau com a sobre i just darrere de les orelles, doncs amb la seva cara medial, la seva cara interior. Aquí tenim en aquesta comparativa el que seria el cervell d'una persona adulta sana comparat amb el cervell d'una persona que ha mort amb una malaltia d'Alzheimer avançada, amb una fase molt avançada de la malaltia, i veiem clarament que hi ha dos canvis fonamentals, no? A nivell macroscòpic ja podem veure a simple cop d'ull, degut a aquesta neurodegeneració que he estat explicant, aquest cervell té una mida clarament inferior, un volum inferior, un pes inferior per aquesta gran pèrdua neuronal. Doncs bé, amb aquesta fase avançada veiem que afecta el cervell en la seva globalitat. En les seves fases inicials, sobretot, aquesta patologia s'acumula en aquesta estructura, que veiem que en aquest cervell amb malaltia d'Alzheimer molt avançada, doncs pràcticament és desapareguda, és quasi inexistent, no? Està en la seva mínima expressió. Aquesta estructura, si en un laboratori d'anatomia patològica l'extraiem, doncs tindria una forma similar a un cavallet de mar, que en grec es diu hipocamp. I aquesta estructura, l'hipocamp, faig un esment exprés, perquè té un paper clau en la formació i la creació de noves memòries. I això se'ns permetria explicar un primer aspecte per comprendre aquesta malaltia. Doncs en aquestes primeres fases, i de les persones oients, doncs, conegui o actualment estigui visquent de prop un cas de malaltia d'Alzheimer, probablement sabrà molt bé a què em refereixo, que és aquells primers moments en què la persona
doncs, té uns oblits que criden molt l'atenció o una manca de registre d'informació molt important de coses recents, pot ser no recordar coses d'una conversa mantinguda avui mateix o d'uns fets que han succeït fa molt pocs dies o no recordar potser el que has esmorzat aquest matí, i que això contrasta de manera molt impactant amb que la mateixa persona ens està demostrant uns records molt ben preservats d'altres moments de la seva vida, com són moments de la infantesa o com són records relacionats amb coneixements adquirits al llarg de la vida, no? Que aquesta mateixa persona que potser no ha recordat donar un encàrrec telefònic d'algú que ha trucat fa una estona, en canvi, la veiem doncs, contestant les preguntes i resposta d'un programa de televisió, de l'Atrapa'm si pots, del que sigui, del que vulguin, i aquesta mateixa persona doncs, a lo millor ens explica amb un luxe de detalls increïbles doncs, coses relacionades amb esdeveniments de quan era jove o successos de fa molts anys, etc. Pot fins i tot arribar a donar la sensació de vegades a les famílies de que la persona ens està prenent el pèl o de que es pot arribar a dubtar del diagnòstic perquè, caram, sembla que la memòria no la té tan malament, no? Se'n recorda del que vol i no. Hem d'entendre això, que en aquestes fases inicials aquesta neuropatologia està tota fonamentalment circumscrita a aquesta zona de l'hipocamp i aquesta estructura té un paper fonamental en la creació i consolidació de nous records, de noves memòries. En canvi, per recuperar aquelles informacions que ja estaven ben consolidades i emmagatzemades abans de que comenci a fallar aquesta estructura, doncs, el cervell no precisa, no es recolza tant en aquesta estructura i explicaria aquesta dissociació entre recordar també aquestes coses consolidades abans de l'inici de la malaltia i, en canvi, amb una clara deficiència per consolidar i crear aquests records nous. Doncs bé, dèiem, malauradament, com que la malaltia no té aturador, quan aquesta neurodegeneració vagi arribant a altres zones cerebrals, doncs al darrere d'aquests primers problemes de memòria particularment recent aniran afegint-se altres símptomes que després també veurem en detall. Dèiem que no sabem la causa i també estava apuntant que el que ens diu la recerca és que difícilment trobarem un cap d'atur, trobarem una única causa a la que li puguem donar les culpes del per què de l'inici de la malaltia d'Alzheimer. El que ens diu la ciència és que tots tenim un cert risc de patir la malaltia d'Alzheimer, és a dir, que el risc zero no existeix, que és una qüestió, diguéssim, de probabilitats i que aquesta probabilitat està mediatitzada per una combinació de factors de risc, alguns modificables i altres no modificables, que ponderen en diferent mesura en cada persona i això és el que a cada persona li pot atorgar un major o menor risc, una major o menor probabilitat d'acabar desenvolupant la malaltia d'Alzheimer. Anem a parlar dels dos principals factors de risc no modificables, que com a tals, com el seu nom indica, vol dir que són factors pels quals no podem fer res per canviar-los. I quins són, fonamentalment, els principals factors no modificables? La genètica i, de fet, el principal de tots és l'envelliment, és l'edat. Ara bé, anem a puntualitzar, perquè ni vol dir que el fet de fer-se gran sigui inevitable desenvolupar la malaltia d'Alzheimer, o sí que és el seu principal factor de risc. Per tant, si féssim això com una desafortunada loteria, doncs seria el que més boles posaria en el bombo. Però no vol dir que sigui una conseqüència inevitable del fet d'envellir, perquè no ho és. Envellir en si mateix no és una patologia, ni comporta perdre el cap, ni comporta perdre el seny. L'altre principal factor de risc és la genètica. I això tampoc vol dir que la malaltia d'Alzheimer, segons com ens referim de manera col·loquial a les malalties hereditàries, sigui una malaltia hereditària, entesa com que el fet de que el meu pare o la meva mare hagi patit la malaltia d'Alzheimer, sí o sí jo la patiré. No, això només és així, la malaltia d'Alzheimer només s'entén com a genèticament determinada, el que comúment diem hereditària, només amb un 1% o menys de tots els casos. És a dir, només un 1% o menys dels casos
d'Alzheimer es deuen al fet d'haver heretat de ser portador d'un gen específic. En l'altre 99% dels casos, l'origen és multifactorial, depèn d'una combinació de factors, entre els quals hi ha factors de risc genètic, és a dir, hi ha alguns gens que confereixen una major probabilitat de desenvolupar la malaltia d'Alzheimer, però que en si mateix no són determinants. Vol dir això, que pot ser portador d'algun d'aquests gens de risc i acabar no desenvolupant la malaltia d'Alzheimer, i a l'inrevés, també es pot desenvolupar la malaltia d'Alzheimer sense ser portador d'algun d'aquests riscs de genètics, com a mínim dels coneguts fins avui en dia. També som conscients que la ciència encara ens ha de descobrir més. D'altra banda, en aquests factors que confereixen risc per acabar desenvolupant la malaltia, hi ha un altre grup que són els modificables. I, en contraposició als altres, en aquest cas, els factors de risc modificables vol dir que podem fer alguna cosa al llarg de la vida per mirar de modificar-los, per tant, d'alguna manera de regular en certa mesura l'impacte que puguin tenir en la nostra probabilitat d'acabar desenvolupant la malaltia d'Alzheimer. Quins serien aquests factors no modificables? Doncs els podríem desglosar en dos grans grups. D'una banda, aquells que tenen a veure amb el control de, amb el control dels factors de risc cardiovascular. Allò que ens diu ja el coneixement popular i clàssic, tan clàssic com que tenim aquella frase llatina del mens sana in corpore sano, o dit d'una altra manera, allò que és bo pel cor és bo pel cervell. Tot allò que ens ajuda a tenir una adequada salut cardiovascular ens ajudarà també a fomentar una adequada salut cerebral. Per tant, estarien en aquest grup el control de la tensió arterial, de la glucosa, de la glucèmia, és a dir, la prevenció o control de la diabetis, del colesterol, evitar el sobrepès i particularment l'obesitat, l'evitar la vida sedentària, el vigilar la nutrició, evitar determinats hàbits tòxics. També hi ha altres factors modificables que tenen a veure amb el que és l'evitar l'estrès crònic o procurar-se uns hàbits de son reparadors que tindran també un impacte ja no tant per la via cardiovascular, sinó fins i tot més directe en la salut cerebral. També el que és practicar l'activitat física, la nutrició saludable, etc., ens ajuden a protegir el cervell, no només perquè afavorint una adequada salut cardiovascular, doncs afavorim una adequada irrigació del cervell, garantim o facilitem l'arribada en el cervell dels seus nutrients principals, que són l'oxigen i la glucosa, gràcies a que tot el sistema d'irrigació sanguínia cap al cervell, arterial, venós, estigui preservat, sinó també perquè aquests hàbits saludables tindran un impacte directament amb la preservació de la salut cerebral a través de l'impacte que tenen les neurones. Bé, això no vol dir que hem de ser doncs, meritocràtics, no? És a dir, qui envelleix bé o que envelleix malament és exclusivament la seva responsabilitat. No, òbviament, és el que diem, hi ha una sèrie de factors que no són modificables, que no els podem controlar, però sí que és cert que el que nosaltres afavorim al llarg de la vida, l'impacte que produïm en la regulació d'aquests factors modificables, doncs es pot ajudar a regular aquesta balança de risc en un sentit o en un altre. Anem a un altre dels aspectes claus, i és que la malaltia d'Alzheimer avui en dia no té cura. Els tractaments actuals ni curen ni endarrereixen la malaltia, el que fan és ajudar a pal·liar-la temporalment, sobretot en les seves fases simptomàtiques més inicials. I aquí estaríem parlant tant de tractaments farmacològics com de no farmacològics. No en tenim modificadors, els que tenim, els fàrmacs que ens donen són simptomàtics, bé per agilitzar o fer el més àgil possible a nivell cognitiu aquella ment, també tractar alguns símptomes conductuals que poden aparèixer de manera associada. I dins dels tractaments no farmacològics n'hi ha tant adreçats a les pròpies persones malaltes, que aquí estarien doncs, les activitats d'estimulació cognitiva, reminiscència, musicoteràpia, art-teràpia, etc., o
aquells tipus de tractaments o actuacions adreçades a les persones cuidadores, des d'intervencions psicològiques, de recolzament emocional, psicoeducatives, grups d'ajuda, etc. Continuem avançant. Un altre punt clau de la malaltia d'Alzheimer del que sabem avui en dia i és que el diagnòstic sempre es fa tard. Sempre es fa tard. Per molt que anem a, que demanem consulta en aquelles fases incipients davant d'aquests primers indicis o símptomes de memòria. Sabem que quan apareixen aquests primers símptomes, la malaltia ja fa molts anys que s'està desenvolupant en el cervell a nivell neurobiològic, tant com pot arribar a ser fins a 20 anys abans de que apareguin els primers símptomes. Això és el que la ciència ens ha donat a entendre, que la malaltia d'Alzheimer compta amb una llarga fase clínica, és a dir, una fase silenciosa abans de que comencin els seus símptomes, amb la qual, en aquesta imatge que respon a una tècnica de neuroimatge cerebral, en aquest cas un PET, una tomografia per emissió de positrons, un marcador de contrast, un radiofàrmac, que quan arriba al cervell s'introdueix a nivell venós per una injecció venosa, quan arriben al cervell s'adhereix allà on ja, en aquest cas, és un marcador d'amiloide, on hi ha proteïna beta-amiloide. A mesura que van apareixent colors més càlids, vol dir una acumulació més important d'aquesta proteïna i al darrere d'això va la conseqüent neurodegeneració o pèrdua neuronal. Doncs bé, veiem que quan apareixen els primers símptomes, que estaríem en una fase anomenada de deteriorament cognitiu lleu, que vol dir que el dèficit cognitiu ja es pot objectivar, ja es pot comprovar a partir de proves psicomètriques, de test, d'avaluació, és a dir, que es pot objectivar, però la persona encara és autònoma, encara no és dependent de terceres persones per el desenvolupament de les activitats de la seva vida diària. Aquesta és aquest pas de dependència, de començar a necessitar supervisió i ajuda de terceres persones, és el que marca el pas de deteriorament cognitiu lleu al propi diagnòstic clínic de demència. Doncs bé, avui en dia sabem que quan comencen els primers símptomes, aquest cervell ja porta fins a 20 anys intentant buscar-se camins alternatius per dur a terme la seva funcionalitat plena, però arriba un moment que es queda sense aquesta capacitat de dissimular i és quan apareixen els primers símptomes. I és en aquesta fase preclínica on està centrada tota la investigació actual i puntera per a la seva detecció precoç i la prevenció, els seus assaigs clínics, en la cerca de nous fàrmacs, que estem en un moment esperançador, que comencen a apuntar determinades coses, encara no amb la consistència o solvència que serien desitjable, però estem en el bon camí. I és en aquesta fase preclínica on està centrada també la investigació que és puntera a nivell internacional que es fa des del Barcelona Beta Brain Research Center, el centre de recerca de la Fundació Pasqual Maragall. Doncs bé, dit això, ja hem apuntat una mica en quin moment què és el que determina l'inici de demència. I anem a entendre una mica una definició. Què vol dir demència? Demència és una paraula que descriu una sèrie de símptomes que estan produïts per alteracions en el cervell, que pot ser conseqüència de diverses malalties o condicions. Però d'aquestes malalties o condicions, la més freqüent és la malaltia d'Alzheimer. Pot arribar a explicar entre 60 o 70% de tots els casos de demència. Ara bé, no totes les persones amb demència presenten ni totes les alteracions de les que parlarem ni en un mateix ordre ni amb la mateixa intensitat. Per tant, és molt difícil que pel fet de conèixer una persona amb demència, haver segut un cas de demència, si en sabent del diagnòstic amb un altre, no podem pensar que aquelles dues persones tindran exactament el mateix desenvolupament. En qualsevol cas, el que sí que és cert és que totes les demències comporten una sintomatologia, uns canvis essencialment a tres nivells, a nivell cognitiu, a nivell funcional i a nivell conductual. I anem a veure'ls una mica, un amb un, cadascun d'ells. Doncs, a nivell cognitiu es parla de que les demències, i ara diré, permeti'm l'expressió, una palabreja, per no dir una palabrota, que es parla de que la demència és un síndrome disexecutiu i afasoaparatoagnòsic, a part d'amnèsic. Bé, aquesta
terme tan complex vol dir que està aglutinant els grans grups de trastorns cognitius que es produeixen en el marc d'una demència. D'una banda, l'amnèsia. Amnèsia és la més fàcil per entendre a tothom, perquè entengui tothom, perquè tothom sap que l'amnèsia fa referència a alteracions de la memòria. En el cas de la malaltia d'Alzheimer, com hem dit, inicialment, sobretot de la memòria recent, i a mesura que avança la malaltia, va tenir un efecte retrògrad, que va anant cap enrere en el temps i arribant un moment en què la persona doncs, també comença a confondre events del passat, a oblidar coneixements adquirits, etc. Afàsia fa referència a aquest terme a les alteracions que es produeixen en el llenguatge. En el cas de la malaltia d'Alzheimer, també, inicialment, aquestes primeres alteracions de llenguatge es caracteritzen, sobretot, per una dificultat cada cop més acusada i progressiva de recuperar la paraula adequada, aquell fenomen punta de la llengua que tots tenim de tant en tant, ara no em ve aquella paraula que avui dia, ara no recordo aquell nom, però que això cada vegada es va fent de manera acusada, comportant un llenguatge sintàcticament cada vegada més buit, més pobre. També es va desestructurant la capacitat de formar adequadament aquestes frases a nivell sintàctic, però després també s'anirà afectant la capacitat de comprensió, d'entendre el que diuen altres persones. Apràxia. Apràxia és un terme que fa referència a l'alteració de la programació de moviments amb sentit. No estem parlant de dificultats motores derivades d'una artrosi, d'una artriti, no. Ens estem referint a aquells moviments perfectament orquestrats que fem normalment sense pensar en el nostre dia a dia i que depenen d'una seqüenciació i d'una programació cognitiva molt, molt, molt ben ordenada, sistematitzada i endreçada. És un exemple acordar-se als cordills de la sabata. És un altre exemple, cosir, fer servir determinades eines, raspallar-se les dents, fer servir els coberts quan mengem doncs, adequadament, la pressió que exercim sobre la forquilla, el moviment que fem amb el ganivet per tallar la carn, etc. Tots aquests moviments depenen d'una programació ben orquestrada de moviments amb un sentit adreçat a una finalitat. I són coses que normalment quan les vam aprendre al llarg del desenvolupament ens van costar un esforç, normalment no ho recordem perquè érem nens, però després queden automatitzades. Doncs amb la malaltia d'Alzheimer es va com deixar automatitzant aquest tipus de programació de moviments. L'agnòsia fa referència a alteracions del reconeixement dels estímuls amb preservació o adequadament corregida, el que és la percepció. És a dir, no és una alteració del reconeixement perquè no veig adequadament, no és una alteració del reconeixement d'un so perquè no hi sento. No, en el cas de l'agnòsia, els sentits estan preservats o bé estan adequadament corregits. Si tinc un problema visual, doncs em poso les ulleres i veuré perfectament el que he de reconèixer. El problema és que amb la malaltia d'Alzheimer es produeix una desconnexió entre el que estic percebent, ho veig perfectament, però no sóc capaç de donar-li significat. És com que es trenca la connexió entre el que estic veient i el que significa. Per tant, un objecte potser tan senzill com una poma, la persona la pot percebre amb estranyesa. És a dir, no acabo d'entendre què és això. Tot i que et puc dir potser que és rodó i que és vermell, però no li acabo de veure el seu significat. A què correspon dins del meu coneixement semàntic, aquesta imatge. I aquestes alteracions del reconeixement o aquesta agnòsia es pot donar per tantes formes com canals perceptius sensorials tenim. És a dir, pot haver-hi agnòsia visual, seria aquest exemple de la poma, o agnòsia auditiva, sensorial, tàctil o gustativa. En el cas de l'agnòsia auditiva, que és la següent més freqüent, doncs potser una persona amb Alzheimer està a casa, sona el timbre de la porta, i fins i tot, potser, si algú insisteix, pot fer un gest així de «ai, que em molesta aquest so» i que li puguis dir «pues vés a obrir la porta» i faci cara d'estranyesa perquè no ha associat que aquell so vol dir que és el timbre de la porta, però sí que l'està sentint adequadament. Per últim, l'altre gran grup d'alteracions són les executives, que són aquelles capacitats més elaborades, particularment pròpies de l'ésser humà, que tenen a veure amb la capacitat de planificació, el raonament, el control d'impulsos, etc. I són aquestes les que
ens permeten desenvolupar amb plenitud totes les tasques del nostre dia a dia. Dins de l'altre gran grup d'alteracions o símptomes propis en qualsevol demència estaria el bloc de les alteracions funcionals. I això representa una afectació progressiva del que s'anomenen les ABDs, que són les activitats de la vida diària. I aquestes ABDs, normalment, professionalment, per poder-les classificar i observar la progressió de del seu impacte o la seva afectació, en parlem de tres grans tipus: activitats de la vida diària avançades, instrumentals o bàsiques. Les avançades són aquelles que tenen a veure amb el control del medi físic i de l'entorn social i ens permeten desenvolupar un rol social, mantenir una bona salut mental i gaudir d'una bona qualitat de vida. Seria un exemple d'una activitat avançada, la capacitat autònoma d'organitzar-nos un viatge, doncs des de decidir on volem anar, la manera com ens hem de desplaçar, comprar els bitllets adequadament, anar a l'estació o a l'aeroport, agafar el transport, fer-nos la maleta, etcètera, etcètera, etcètera. També estaria un altre exemple de les avançades, és simplement doncs, gestionar el meu dia a dia de feina o ser capaç de gestionar la meva vivenda, no? Amb els seus pagaments, les necessitats que tinc, comptar en reparacions, etcètera, etcètera. Les activitats instrumentals són aquelles que ens permeten adaptar-nos a l'entorn i mantenir una independència en la comunitat. I se li diuen instrumentals perquè per dur-les a terme normalment les fem a mitjà d'algun element, eina o instrument, com és l'ús de dispositiu electrònics, l'ús d'eines, electrodomèstics, coberts, estris diversos. Per tant, els diners també, o sigui, el maneig dels diners en efectiu també és una activitat instrumental, etc. Quan va avançant la progressió de la malaltia, en últim terme comencen a afectar-se el que se'n diuen les activitats bàsiques de la vida diària. Són aquelles dirigides a l'autocura i a la mobilitat que ens donen de l'autonomia mental i ens permeten viure sense precisar d'ajuda continuada d'altres. I dins d'aquest grup estarien incloses doncs, les activitats com el fet d'alimentar-se, la higiene, el vestir-se i després fins i tot el caminar o el parlar. L'altre gran bloc d'alteracions serien les de tipus conductuals. En tota demència, i com no, doncs també amb la demència produïda per la malaltia d'Alzheimer, que és la més freqüent, al llarg de l'evolució de la malaltia acostumen a aparèixer diferents alteracions de tipus conductual. Però, com deia, ni tenen per què aparèixer totes, ni en el mateix ordre ni en la mateixa intensitat. Poden aparèixer conductes de desinhibició, com d'haver perdut aquest filtre, la vergonya, ser com més descarat, etc. Pot aparèixer depressió. És molt freqüent l'apatia, la manca d'iniciativa per fer coses. Si no hi ha algú que crida la persona o l'estimuli, doncs igual podria estar tot el dia assegut. Poden aparèixer al·lucinacions, que és veure o sentir coses que no són presents però actuar com si fossin. Poden aparèixer deliris, que són pensaments o creences errònies, males interpretacions, quan la persona no troba coses pot pensar que li han robat, al veure que se li dona una determinada medicació pot interpretar-ho com que se li vol enverinar, etc. Pot aparèixer retraïment, l'habilitat emocional, és a dir, ser molt, molt voluble emocionalment, ansietat, agitació, irritabilitat, etc. Per graduar l'evolució de la malaltia, tendim a recórrer, hi ha una escala de gradació que és la GDS, que ve de les seves sigles Global Deterioration Scale, l'escala de deteriorament global, que va ser descrita pel doctor Barry Reisberg en els anys 80 i que ens parla d'una escala de l'1 al 7. I està basada en una teoria que es diu la teoria retrogenètica. A grans trets, aquesta teoria el que ens ve a dir és que les capacitats en la malaltia d'Alzheimer es van perdent en l'ordre invers a com es van assolir en el moment del desenvolupament psicomotor, és a dir, en el creixement del nen fins que arriba a ser un adult. Segons aquesta escala, en la fase GDS1 estaríem totes les persones adultes en plenitud de les nostres facultats cognitives. El GDS2 estaria definint les persones, sobretot a partir de certa edat, que presenten subtils pèrdues de memòria però sense més importància i que normalment és informació que s'acaba recuperant,
que poden ser atribuïbles a l'edat i sense cap tipus d'impacte rellevant en el seu dia a dia. En el GDC3 seria aquella fase de deteriorament cognitiu lleu, que és quan comencen a aparèixer aquells primers senyals d'alerta. El GDC4 seria quan apareix el diagnòstic de demència, per tant, parlaríem de la fase lleu de demència, que és quan comencen a aparèixer certs problemes organitzatius i de concentració que ja comencen a requerir de la supervisió i ajuda de terceres persones. Amb la fase GDC5 estaríem parlant d'una fase moderada de demència i aquesta persona ja necessita assistència per realitzar tasques quotidianes, no pot ser escollir la roba adequada segons el clima o l'ocasió, i els problemes, per exemple, d'orientació doncs ja són força acusats. Amb una fase greu de demència parlaríem de un GDC6, la persona que necessita ajuda per mantenir la seva higiene personal i vestir-se, per exemple. Per tant, això ja és un inici clar de l'impacte en les activitats bàsiques de la vida diària, però malauradament continuarà progressant i apareixeran problemes dels controls d'esfínters i a nivell cognitiu doncs, coses tan rellevants com l'oblit, potser de noms de persones properes. I per últim, amb una persona que arriba a les últimes fases de la seva malaltia, estaria en una fase molt greu de la demència, que és la que està englobada dins el GDC7, on el deteriorament tant cognitiu i funcional és molt greu i es perden capacitats tan bàsiques com pot ser les de la mobilitat o el parlar, i per tant la persona és totalment depenent de terceres persones. Això es veu reflectit també en tests cognitius, no? Com en la reproducció d'aquests models, una mateixa persona, això és la reproducció d'una mateixa persona amb malaltia d'Alzheimer a mida que va avançant la malaltia al llarg de diferents anys, i que això també es va reflectint en l'impacte de les activitats funcionals de la vida diària, doncs amb incapacitat d'acordar-se botons, cordills i altres habilitats molt més bàsiques. Tot això es va necessitant una progressiva adaptació de l'entorn físic i humà. Bé, quins serien aquells senyals d'alerta en unes fases molt inicials? Perquè, clar, de vegades segur que molts dels que estan escoltant doncs, es poden preguntar i com ho podem distingir d'aquelles coses que poden ser pròpies de l'envelliment. Doncs, sobretot, quan apareixen unes dificultats particularment acusades per recordar informació recent, contrastant amb una preservació de la memòria antiga molt clara, com abans hem dit, la persona comença a necessitar de forma accentuada ajudes de memòria externes, és a dir, suposant, tot això que direm és suposant un canvi respecte a com ha estat la persona sempre. Per exemple, algú que mai feia servir agendes, alarmes, calendaris, doncs ara veiem que té com una manca molt acusada de confiança en si mateixa i cada cop recorre més a aquest tipus d'ajudes. Tots aquests senyals d'alerta dels que estem parlant no tenen per què aparèixer tots, com sempre, ni en el mateix ordre ni en la mateixa intensitat, però tenen ser només certs indicis o apunts que ens poden fer sospitar o fer veure la necessitat de demanar una consulta professional. Quan la persona es desorienta en temps o en llocs coneguts, té problemes evidents per seguir determinades instruccions o planificar, comencen a aparèixer determinades errades en la percepció del pas del temps, dificultats per seguir una conversa, perdre amb molta més freqüència de l'habitual objectes personals o diners i, sobretot, cada cop amb una dificultat més acusada per recuperar-los, per recordar on eren, disminució en la capacitat de judici o raonament, no? Veiem que pot ser més voluble, que és més susceptible de ser estafada o de que li trenguin el pèl. Es pot mostrar més descuidada amb la seva cura personal, amb la seva imatge. Això crida particularment l'atenció quan és una persona que ha sigut particularment curosa o presumida. Potser perd l'interès per activitats que abans li agradaven o té dificultats per dur-les a terme. Donen canvis amb la forma de relacionar-se amb altres persones. A lo millor ara es mostra més retraïda, més retraiguda, menys participativa. Potser es donen canvis que ens costa d'explicar perquè no sabem, no els podem atribuir a cap fet evident extern en el seu estat d'ànim o en l'humor, o mostrar-se particularment nerviosa en ambients poc familiars o situacions noves, perquè sembla que potser se sent incòmode per aquesta dificultat de controlar la situació i de desenvolupar-se
adequadament. Doncs, tenim algunes de les recomanacions per tractar una persona amb demència. Hem vist al llarg d'aquesta evolució de l'escala GDS que sortia baix com una línia la importància d'anar adaptant l'entorn per tal de fomentar l'autonomia d'aquella persona i la seva integració en la comunitat. I un dels aspectes claus de l'adaptació de l'entorn, particularment de l'entorn humà, després parlarem de l'entorn físic, és la comunicació. I és que per comunicar-se positivament amb qui sigui, cal sentir-se còmode amb la persona en la que interactuem. I per això és molt rellevant i molt particularment davant del cas d'una persona amb malaltia d'Alzheimer, mostrar un interès genuí que realment vulguem saber el que ens vol transmetre. Hem de procurar no interrompre-la perquè va amb un altre ritme i necessita d'altre tipus de recursos i del seu temps. És molt important fomentar la comunicació no verbal, el contacte ocular, el contacte físic, el llenguatge no verbal. És important també tenir present que no té cap sentit contradir a la persona o argumentar-li el que no recorda o el que sembla que no entén, perquè això pot desencadenar reaccions catastròfiques, perquè hem d'entendre que aquella persona ja no té les capacitats que havia tingut sempre, i això és francament difícil d'assumir, però és un esforç que mentre abans aconseguim fer-lo, que és aquest procés d'acceptació de la malaltia, abans serem capaços nosaltres de desenvolupar noves estratègies per comunicar-nos amb ella. És important tractar d'interpretar el significat emocional darrere de la comunicació. Un crit, una sortida de to, potser es pot veure amb una frustració associada a no poder expressar en paraules per la meva dificultat lingüística coses que abans sí que podia expressar i busco una manera alternativa de comunicar-me. És important que les consignes, instruccions que li donem a aquella persona siguin senzilles, que li repetim les vegades que calgui, però sempre procurant de forma simple i més o menys de la mateixa manera, sense anar parafrasejant, sense anar explicant la mateixa cosa cada cop d'una manera diferent que pot comportar a confusió. De manera molt sintètica, la comunicació amb la persona amb demència és possible sempre que hi hagi voluntat per part nostra de voler comunicar-nos amb ella. Per tant, per afavorir l'autonomia dins de l'entorn humà, a més hem de tenir en compte aquest principi bàsic, clau, que és que la funcionalitat d'una persona està condicionada per l'ajustament entre les exigències del medi i les seves possibilitats reals o capacitats per respondre davant de tals exigències en la realització de les seves activitats quotidianes. I aquí, sobretot, vull fer un esment a aquesta primera part, que és adaptar-nos a la seva capacitat, no? Discapacitat, bueno, posem el disc entre parèntesis, perquè la persona sempre té alguna forma de capacitat. I, salvant moltes distàncies, vull posar l'exemple del d'una persona cega, una persona invident. Una persona cega, totalment cega, ho és en qualsevol context. En qualsevol context, en qualsevol situació, serà cega. Però, evidentment, el seu nivell de funcionalitat serà molt diferent en funció de com estigui adaptat l'entorn. Si hi ha rotulació en braille, si els espais estan més o menys lliures d'obstacles, si la persona compta amb gos pigall, si compta amb bastó, si té una preparació adequada, etc. Doncs moltes d'aquestes coses és traslladable a l'entorn de l'Alzheimer. Una persona amb demència tindrà la discapacitat o l'alteració cognitiva que tingui, però la seva funcionalitat dependrà molt de com estigui adaptant no només l'entorn humà, com hem vist ara, sinó també l'entorn físic, per fomentar la màxima autonomia al llarg dels diferents moments de l'evolució de la malaltia, doncs és important que l'entorn estigui o sigui el màxim adequat per minimitzar els riscos d'accidents o de caigudes i a la vegada maximitzar el potencial cognitiu residual de cada persona. Per això, doncs, en funció del moment de la malaltia i quan arriba el cas, doncs és important comptar amb l'assessorament professional per dur-ho a terme, doncs contemplarem aspectes com eliminar catifes o fixar-les a terra, adaptar el bany, eliminar o salvar escales, procurar que la il·luminació sigui adequada, limitar l'accés a coses potencialment perilloses, tallants, tòxiques,
preferir una cuina elèctrica millor que una de gas, perquè els riscos associats a possibles accidents doncs, són més assumibles. Arribat a determinat moment, doncs, potser és important posar tanques de seguretat a finestres o a portes doncs, per evitar també accidents o situacions desfavorables. Per minimitzar l'impacte de les limitacions cognitives, doncs, depenent també, i això sempre depèn d'un assessorament personalitzat al moment de la malaltia, posar etiquetes a calaixos o armaris que facilitin la ubicació de les coses, fer l'accés fàcil a números d'emergència o contactes directes des del telèfon mentre sigui possible, disposar de sistemes d'alarma, com tots coneixem, de diferents organitzacions per demanar ajuda en cas d'accident domèstic o indisposició, o també per mirar de compensar les capacitats cognitives afectades, doncs procurem evitar canviar mobles de lloc, fer servir fotos i recursos familiars per mantenir el sentit autobiogràfic, utilitzar un braçalet d'identificació si la persona surt sola, fer servir elements de referència especial com rètols, llums, de nou la il·luminació pot ser una bona aliada, fomentar la disponibilitat i l'accés d'objectes personalment significatius per mantenir el sentit autobiogràfic, fer servir roba i calçat còmode i fàcil de posar i treure, etc. Evidentment, una sessió com aquesta no dona per entrar en aquest detall, sinó tenir un cop d'ull de com l'adaptació de l'entorn físic i humà pot ser, i de fet ho és, un gran aliat per fomentar l'autonomia i la funcionalitat de la persona. Anem a l'últim gran punt, que és el de les persones cuidadores. Que qui pateix la demència? Doncs ja ho hem vist, no només la pateix la persona diagnosticada, sinó el seu entorn, particularment l'entorn familiar, i dins d'aquest, gairebé sempre, la principal responsabilitat de la cura i atenció acostuma a recaure en una persona, que és la que anomenem la persona cuidadora principal, per la qual encara és molt frapant la manca de recursos i de sistematització en els abordatges d'atenció que aquestes persones necessiten, perquè sovint desenvolupen el que s'anomena el síndrome de sobrecàrrega del cuidador, que és aquella percepció desbordant, caracteritzada per desconcert, sensació d'estar atrapat, ressentiment, sentiment d'exclusió, que normalment és valorada com a superior a les habilitats i recursos que disposa la persona cuidadora per a fer-li front. Això, l'Alzheimer en les persones cuidadores, té un impacte directe també en el seu benestar, repercutint sovint en la seva salut física, emocional, en la vida social, laboral, en la vida familiar. Sovint hem de pensar que es donen canvis de rols dins de l'estructura de la pròpia família. Té un impacte, com hem vist ja des del principi, clarament econòmic i, com no, de manera global, en la qualitat de vida. Bé, el tema persones cuidadores doncs, en si mateix dona doncs, per tota una altra sessió. És important recordar-los també a les famílies i a les persones cuidadores que per molt difícil que sigui, l'empatia és clau. Recordar que per la seva malaltia la persona amb demència no pot posar-se en el nostre lloc, però nosaltres sí podem posar-nos al seu. Que les seves reaccions sempre responen a un motiu i que aquest motiu normalment no és fer-nos la guitza, sinó que potser no tenen una altra manera d'expressar determinades necessitats bàsiques, determinades necessitats emocionals. Que les alteracions del llenguatge la portaran a una forma de comunicar-se alternativa, però aquesta necessitat de comunicar-se continua existint. Per això la conducta sovint és una manera de comunicar alguna cosa o expressar una necessitat. Així que és fonamental la paciència, per difícil que sigui i per obvi sembli aquest consell, i sobretot tenir present la capacitat per donar i rebre afecte no s'oblida. I que per donar una atenció plenament respecti les necessitats emocionals i la dignitat de la persona, recordo aquests principis establerts ja en els anys 80 per el doctor Barry Weisberg, el mateix autor d'aquesta escala tan extensa i feta servir com és la GDS, que hem anomenat abans, i ens recorda en un article específic al respecte d'aquest tema, que tots els éssers humans i les persones amb Alzheimer, òbviament no són cap excepció, eviten el trauma i la humiliació, cerquen un sentit de realització, cerquen la dignitat i l'autoestima, són organismes socials, per tant necessiten
ser integrats i relacionar-se, cerquen reconeixement i acceptació, tenen capacitat d'aprendre, necessiten amor, tenen la capacitat de sentir-se feliços i hem de mirar de procurar-los-hi. Necessiten moviment físic, per tant, encara que se'ls vegi apàtics, que sembla que no vulguin fer res, s'ha d'estimular, no només cognitivament, sinó també físicament. Tots els éssers humans, d'alguna manera, sempre hi ha una certa capacitat de recordar, encara que aquests records es puguin expressar d'una altra manera, tenen capacitat de pensar. Totes les persones pretenen d'alguna manera influir en el seu entorn, per tant, poden expressar també el seu sentit del gust, del que agrada i del que no agrada, encara que les maneres en què s'expressin no siguin les convencionals. I ja, per acabar, voldria fer esment d'aquesta frase d'una terapeuta americana, la senyora Tipa Snow, que té un bagatge molt important en l'atenció social i familiar a persones amb demència i ens recorda que la demència no roba a ningú la seva dignitat, sinó que el que pot atemptar contra la seva dignitat és com nosaltres reaccionem cap a aquestes persones. I bé, per finalitzar i poder deixar un espai doncs, per preguntes i comentaris, no voldria deixar de recomanar-vos que, si voleu, consulteu el blog de la Fundació Pasqual Maragall, Hablemos de l'Alzheimer, parlem sobre l'Alzheimer, on podeu trobar doncs, un número molt important d'articles sobre la malaltia, la recerca, consells i cures i hàbits saludables relacionats amb la promoció de la salut cerebral i, per tant, amb d'alguna manera, la prevenció de la malaltia de l'Alzheimer. Aquest projecte el vam començar ja fa uns anys perquè hem volgut donar respostes basades des del coneixement expert i la recerca, mirada a donar una sortida, diguéssim, fiable a allò que fem tot sovint, no? Quan ens diagnostiquen una malaltia o en un ésser proper que la temem, aquella malaltia, o que simplement ens és molt desconeguda, sempre ens diuen no miris a internet, però el primer que fem tots és mirar a internet. Això és important, que hi hagi canals que siguin fiables i rigorosos. I per això els convidaria doncs, a que el consultin, perquè espero que també puguin trobar resposta a moltes de les coses que avui, evidentment, per una qüestió òbvia de temps, doncs m'haurà estat impossible abordar. I amb això no em queda més que agrair la seva atenció i dono la paraula per si m'han de fer alguna pregunta. Llavors, amb el seu permís, deixaré de compartir pantalla perquè així puc veure a la Marta, com a mínim. Moltes gràcies. Jo estic aquí i em consta que hi ha molta gent que t'ha estat escoltant atentament perquè han sorgit preguntes. En primer lloc, donar-te les gràcies per l'explicació perquè realment fa una feina increïble a la Fundació i ha de ser, bueno, és molt dur per l'entorn, no? Una mica, i bueno, és molt dur per l'entorn i per la persona que pateix la malaltia, que a sobre és tan frustrant, no? Saber què et passarà, no ho pots evitar, no? I voler explicar coses i no poder dir-ho, no? Tal i com voldries, perquè no, ja no tens totes les capacitats, Déu-n'hi-do, i carregar-se de paciència a tots. Res, hi ha un parell de preguntes que han sorgit fins ara. Només recordar-vos que podeu escriure al blog, al chat, o podeu aixecar la mà si algú vol intervenir, que us obrirem el micròfon un moment. I recordar-vos també que la conferència s'està enregistrant en vídeo, podreu consultar-la des del portal d'ICSID. Si la presentació us la passes, també la farem arribar. Penjarem també un enllaç al blog, ara que comentaves, val? Perquè tothom el tingui així ben a mà. I res, la Isabel, que pregunta, el canvi de domicili d'una persona amb Alzheimer per necessitat d'acostar-la al seu cuidador principal pot empitjorar la malaltia? Ja, no necessàriament. O sigui, normalment el que es recomana és mirar de minimitzar els canvis, però, clar, tot s'ha de prendre en cada context particular. Hi ha diferents factors que aquí es s'han de tenir en compte. No? Un, és evident que no és el mateix fer el canvi en una fase inicial de la malaltia que en una fase moderada, que potser costarà més d'entendre. Però tot i així, una vegada més, jo som molt de balança, s'han de posar els factors en una balança. És a dir, evidentment, caldrà prioritzar
la qualitat de l'atenció que se li pot donar a aquella persona. I si aquella qualitat d'atenció se la pot donar canviant el domicili, portant-la a viure amb aquella persona que és la cuidadora principal, estarà sobradament justificat passar per aquest període d'adaptació. Fins i tot hi ha moltes famílies que per la seva dinàmica d'organització estableixen torns rotatius, és a dir, la persona potser és la mare o és el pare i viu X mesos a casa de cada fill, o les vacances se les comparteixen. Evidentment, no es pot demonitzar ningú perquè cadascú fa el que pot, però sí que és cert que mentre més canvis hi hagi d'entorn o de manera més continuada, més dificultats d'adaptació i possibles alteracions conductuals associades hi hagi. Però clar, al final s'ha de buscar aquest equilibri també entre l'idoni i el que realment es pot fer. Molt bé. O sigui que els canvis, si són com una miqueta al començament, millor, no? Exacte. Millor al començament i millor minimitzar al màxim possible la freqüència de canvis, però clar, sempre dins de les possibilitats de cadascú. Efectivament. La Meritxell Barberà pregunta, quan una persona no accepta la malaltia, com es pot orientar a que faci grups de rehabilitació cognitiva? Bueno, hi ha un símptoma que avui no entra de manera específica, és el de la anosognòsia, que anosognòsia és un terme que ve del grec que vol dir a és negació, noso és malaltia i gnosis és reconeixement, que és la manca de reconeixement de la pròpia malaltia, que això comporta això que ens està dient aquesta oient, que és el que no accepti la malaltia. Clar, perquè no la reconeix, perquè reconèixer la pròpia pèrdua de capacitats és també una capacitat cognitiva superior d'introspecció, d'entendre el que m'està passant. Doncs llavors, clar, això complica moltes vegades el dur a terme determinades actuacions. De tota manera, el que li diria és que tampoc no cal d'alguna manera doncs, entestar-se en que sí o sí ha de fer un programa d'estimulació cognitiva, perquè tampoc no hi ha una evidència científica de dir no, és que fent això endarrerirem la malaltia. El que és molt important és que la persona estigui activa tant físicament com cognitivament, però aquesta activitat cognitiva no té per què necessàriament passar per un programa estructurat d'estimulació cognitiva, sinó simplement que la persona, doncs, quan encara tingui capacitat i si sempre li ha agradat fer, que llegeixi. Si ha tingut una afició, que la mantingui durant el màxim temps possible, que la fem participar de les relacions socials, que promoguem la interacció, que fem servir la música per estimular la reminiscència. És a dir, que el que és important és que la persona estigui activa i que aquestes activitats passin per coses que tinguin a veure amb la seva trajectòria vital, amb el que aquella persona sempre li ha estat atractiu. Ho dic perquè és un error pensar de ara sí o sí l'he de posar a pintar mandales. No. Ara sí o sí l'he de posar a retallar figuretes. No. És a dir, si una persona no li ha agradat mai els treballs manuals, no perquè tingui Alzheimer li agradaran i que segurament generarà un rebuig. Per tant, és molt important adaptar-se a la història, a la biografia, a les preferències, als gustos de cada persona, com faríem amb qualsevol altra. I que això no té per què necessàriament passar per un programa d'estimulació cognitiva estructurada. De fet, estarà més individualitzat, no? Totalment. Més que a casa. Personalització. Tot i no tenir els recursos ni els coneixements, no? Però sempre li pots oferir coses com més al seu gust. L'Àngels Gallardo escriu, al meu pare li van diagnosticar la malaltia fa un any. La doctora va ser determinant i molt contundent. Ell ha oblidat part de l'entrevista del diagnòstic, però no altres parts. Pot intentar dissimular un pacient la malaltia? Pot la reserva cognitiva disfressar els símptomes? Bueno, aquí he tret un altre tema, un altre aspecte, concepte, en el que no hem entrat, que és el de la reserva cognitiva, que això té a veure amb factors com el grau, diguéssim, d'assoliment d'educació formal i també el que té a veure amb les activitats laborals o d'oci cognitivament demandants que es porten al llarg de la vida, que això enriqueix o afavoreix
noves connexions entre neurones, per tant, fent que aquell cervell, d'alguna manera, bueno, és un concepte que avui en dia encara està com amb molta definició per part de la recerca, però també per traslladar-ho ara amb una explicació molt senzilla, un cervell molt estimulat cognitivament al llarg de la vida genera més connexions entre neurones, per tant, aquella xarxa la fa més tupida, no? més densa. És com si comparéssim una gasa quirúrgica, una gasa que fem servir per curar una ferida, o la lona de la vela d'un vaixell. Evidentment, totes dues robes, amb les inclemències del temps, es podran trencar, no? I es podran esgarrar. Però, lògicament, aquella que té un entramat més dens serà més resistent. O dit d'una altra manera, si ho veiem com un mapa de carreteres, doncs, si estem en una xarxa, en una zona de xarxa viària on tenim moltes carreteres principals, autovies, secundàries, etc., què ens diu el Google Maps quan trobes un accident? Mires ruta alternativa, no? Per aquí no puc anar, vaig per allà. Ara bé, si estàs en una carretera, en una zona rural, amb una xarxa molt poc enriquida, doncs si et trobes l'accident, en aquest cas la manca de connexió entre neurones, la lesió patològica, no tindràs camins alternatius. Això és el que porta una mica al que ens està dient l'Àngels Gallardo. Si tenen més reserva cognitiva, poden disfressar, dissimular temps, els símptomes durant més temps? Sí. Sí, perquè aquest cervell té com més recursos per agafar aquests camins alternatius, no? aquestes vies. Però clar, arribarà un moment que aquesta capacitat, malauradament, doncs, també s'esgotarà. Però també ens indica que això, mantenir-nos actius, no? Exacte, no t'evitarà mai si has de patir la malaltia, la pateixis, però sí que pot endarrerir el que és l'aparició, és a dir, fer més llarga aquesta fase preclínica. I això en si mateix ja és un guany molt important, perquè el que realment comporta autonomia i discapacitat és l'aparició d'aquests símptomes. Sí. Això, ara que em colo jo una pregunta meva, ara que parles d'endarrerir, no? Els símptomes i això, has comentat que es triguen uns 20 anys fins que apareixen els primers símptomes. Quina esperança de vida tenen les persones amb Alzheimer? Els hi afecta? O sí, primer que han de viure? Pot arribar a durar fins a 20 anys la fase preclínica. En algunes persones és menys temps, eh? No té per què sempre ser de 20 anys. L'esperança de vida des del moment del diagnòstic està estimada de manera mitja entre 7 i 12 anys. El que passa és, o entre 7 i 15, segons els números, no? Segons les estimacions, els estudis. El que passa és que és molt relatiu, perquè també hem guanyat molt amb esperança de vida gràcies també als avenços científics sanitaris que ens donen, en general, doncs, unes condicions de salut que dècades enrere no podíem comptar. I llavors, depenent molt de l'estat de salut basal de la persona, d'altres aspectes, depenent del moment en què es faci el diagnòstic, clar, no és el mateix un diagnòstic fet amb unes fases molt inicials de símptomes o, malauradament, encara hi ha persones que són diagnosticades quan la demència ja està ben aparent i ben florida. Depenent també de l'edat de la persona en el moment de ser diagnosticada. Evidentment, no és el mateix una persona que és diagnosticada als 65 anys que una persona que és diagnosticada amb 87. És a dir, que depenent de tots aquests factors, l'esperança de vida, doncs, serà més o menys llarga. Però de mitja es parla d'entre 7, 12, 7, 15 anys. Però sí que és cert que cada vegada hi ha més casos de persones que des del diagnòstic poden arribar a viure 20 anys. Per tant, el desgast, no només per la persona que la pateix, sinó també per les persones cuidadores, doncs, també explica molt, doncs, tots aquests fenòmens que estàvem comentant. Molt bé. L'Àngels té una pregunta. Una persona amb Alzheimer en una fase avançada és plenament conscient de les seves patologies, limitacions i de la situació? Normalment no. Això que dèiem, aquest símptoma que tard o d'hora apareix en tots els casos, que és la nosognòsia, la manca de reconeixement de la pròpia malaltia, no? És molt freqüent que una persona amb una fase de demència que potser no recorda l'edat que té, l'adreça on viu o coses rellevants, li preguntes com està i et dirà, doncs mira, estic una mica encostipada, però per la resta estic bé, no? Perquè es dona aquesta manca d'introspecció. Això no vol dir que no sigui conscient de les seves patologies, no vol dir que no sigui conscient de res, no vol dir que no s'enteri de res, no vol dir que això ens doni llicència per parlar de la persona com si no hi fos, o per tenir-la com si fos una perxa per penjar els abrics, com si no estigués, no? És a dir, que hem de distingir molt bé això. Però la plenitud de consciència del que li passa en una fase avançada, no.
I no tenen moments de lucidesa, potser. És lo que, aquesta és la diferència que deia, que això no vol dir que no s'entenin de res, que ja no hi hagi moments que diguin, ostres, però és molt diferent de dir, com estava dient aquí, si és plenament conscient de les seves patologies, això no. Plenament conscient, no. Mm-hmm. Val. La Montse Rodríguez Arasa comenta, és positiu amagar el diagnòstic a la persona malalta en les fases més lleus? Ens trobem famílies que tenen por a la reacció i es plantegen amagar el diagnòstic. Bueno, aquí és un tema delicat perquè, de fet, convido també en el blog de la Fundació, hi ha un article específic que, si veuen el buscador, revelar el diagnòstic, va precisament d'això. És un tema molt complex perquè no es pot dir que sigui positiu amagar-ho o no. És que, de fet, hem de partir de la base de que el conèixer els propis diagnòstics és un dret fonamental i inalienable de les persones. És a dir, que en el moment en què, si la persona no ha deixat escrit de manera expressa que no vol saber el diagnòstic, amb la llei a la mà, diguéssim, un metge està obligat a donar-li el diagnòstic. Una altra cosa és que després es pugui fer de més i de menys. Però també dir-li a la persona o no dir-li, de nou, depèn de molts factors, no hi ha una resposta unívoca. Depèn, per exemple, del que, una, coneixent aquella persona, si la persona ens havia expressat la voluntat de mi, si mai em passa, jo ho vull saber o no ho vull saber. Dues, de com la persona, quin neguit mostra, és a dir, precisament, en aquestes fases inicials, el grau que mostri de consciència del que li passa. Si la persona demostra que és conscient de que quelcom li està passant, no li fem cap favor no dient-li, perquè el que li estem segurament augmentant és aquesta incertesa i aquesta ansietat. I moltes vegades, tot i el dur que pugui arribar a ser perquè ho és, moltes vegades les persones que sospiten que quelcom els hi causen experimenten alleujament de saber que allò té nom i cognoms. A més, si no li diem i la persona té capacitat de saber-ho i està en una fase en la que encara pot prendre decisions, l'estarem privant de fer servir determinades eines jurídiques de protecció de la seva persona, com és fer un testament vital, com és decidir sobre els seus béns, com és decidir qui vull que em cuidi en un futur, etcètera, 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 i deixar determinades moltes coses. Ara bé, ens anem a l'altre extrem. Una persona que sempre ha dit jo no vull saber-ho i que sembla que no mostra cap tipus de consciència de la seva pròpia malaltia ni cap neguit de saber res, llavors també hem de buscar aquest balanç ètic. Què en traurem? Si ens ha dit que no volia saber-ho, si la persona no mostra cap tipus de neguit, de dir-li, és que tens Alzheimer. Llavors, per això, encara pitjor. Una vegada més, l'anàlisi cas a cas. Exacte. Això que comentaves de poder decidir, no?, el testament. No sé si les persones amb Alzheimer diagnosticat poden fer un pla de decisions anticipades, de voluntats anticipades, planificació de decisions anticipades. Sí. Depèn del grau d'afectació cognitiva que tingui. En últim terme, serà un notari el que determini si aquella persona mostra capacitat suficient o no. És a dir, el fet d'haver rebut el diagnòstic d'Alzheimer no eximeix directament a la persona de fer servir moltes de les eines jurídiques o com poden ser els poders generals preventius, etc. De nou, també en el blog de la Fundació Pasqual Maragall, a més, acabem de publicar la guia actualitzada perquè aquesta llei d'incapacitació, que com a tal el terme d'incapacitació ja no existeix, parlem de l'acompanyament i suport a les persones amb discapacitat, doncs hem treballat mà a mà amb una col·laboració que tenim amb el Col·legi Notarial de Catalunya i tenim també tota aquesta informació actualitzada. Els articles, la guia ja està disponible en castellà i català i els articles de moment en castellà i s'està treballant en la traducció al català. I podran veure ja també cadascuna d'aquestes eines i quin és el moment de demanar-les, per què serveixen, aquí, quin cost tenen, etc. Molt bé. Sobre el pla de voluntats anticipades, de decisions anticipades, a Dixit vam fer també una presentació sobre això i un dossier temàtic, o sigui que si algú està interessat. Perfecte. Doncs és molt important estar, pel canal que sigui, però és molt important estar informat d'aquestes eines i contribuir entre tots a que deixin de ser un tabú, perquè moltes vegades s'entén, no?, que com si fos un perjudici, com si fos fer de menys a la persona, menys tenir-la. No, al contrari, el que s'està fent és protegir-la jurídicament. Molt bé. Doncs, Nina, molts comentaris donant les gràcies.
perquè tothom, bueno, la Gemma Castillo, la Rosalín, la Marta, la Cristina Oltra, això, els sembla molt interessant. Des de l'Èxit també ens sembla molt interessant, sincerament. I com ja és l'hora, si no hi ha cap altra pregunta, ningú aixeca la mà ara mateix. Ai, un altre agraïment de la Mai Tercero. Res, donaríem per acabat aquest acte i res, donar-te una altra vegada les gràcies a tu i a la Fundació Pasqual Maragall per la investigació i l'acompanyament que feu de les persones que tenen Alzheimer i les seves famílies. I a les persones que heu assistit a la xerrada, només dir-vos que en breu rebreu una enquesta per valorar l'activitat, que ens és molt útil per poder anar programant altres xerrades també, els temes que us interessen bueno. I després, com us he comentat abans, en breu hi haurà el vídeo d'aquesta sessió d'avui al portal d'Èxit i convidar-vos a participar en altres activitats, com la d'aquest dijous, que fem una conferència sobre resistència i resiliència dels professionals, bueno, dels i les professionals dels serveis socials davant de situacions adverses, per aprendre a acompanyar una miqueta també les famílies, no? Les persones de les que s'atenen, i animar-vos a fer-vos al Club d'Èxit o a seguir-nos a Twitter, Facebook o Instagram per estar allà a les novetats. I res més, moltes gràcies per la vostra assistència i fins a la propera. Moltes gràcies a tots vosaltres i per l'atenció. Un plaer.